Sí! Vamos, vamos! Ja grava, ja grava. Sí? Va, que te queda. Què? Era la càmera dintre, també. Ah, sí? Vaig fumar la llum i es veurà. Ah, hi ha llum? Sí. estem molt orgullosos, Maco. gent bé, i
espero que tingui molts likes. Bé, Vinga. bona patum a tothom, eh? He d'anar amb Talleu. full, s'ha de xup. Talleu, Clar, que